I ens desplacem ara al Bages per conèixer una altra proposta solidària. La unitat de mecenatge de la Fundació Altaia de Manresa vol crear una comunitat de col·laboradors que de manera regular participin en les seves activitats. De fet, fa temps que duen a terme projectes solidaris dins de l'àmbit social o sanitari. Laia Sararols, podem dir que ara es vol fer un pas més en aquesta tasca? Bona tarda, Anna. Doncs sí, es vol fer un pas més i per això es crea aquesta comunitat d'amics d'Altaia. Antònia, bona tarda. Hola, bona tarda. Qui pot ser amic d'Altaia? Doncs mira, qualsevol persona particular, entitat, empresa, associació, que estigui disposada a col·laborar amb nosaltres d'una forma més o menys estable. És a dir, doncs, si és un particular, doncs, fer una donació trimestral, anual, o si és una entitat, doncs, col·laborar fent alguna activitat doncs, cada any, no?, pels nostres projectes de mecenatge. Com ho poden fer a tots els espectadors que ens estiguin veient per ser amics d'Altaia? Doncs entrant a la pàgina web, tenim un apartat que hi posa Col·labora i allà trobaran l'explicació de com fer-se amic d'Altaia, clicant a la campanya Fes-te amic, o bé, i a més trobaran també una mica l'explicació de tots els projectes que volem tirar endavant. La unitat de mecenatge està en marxa des de l'any 2017. De fet, aquí darrere veiem aquest mur amb alguns dels col·laboradors. En quins projectes heu participat? Vam engegar el projecte d'oncologia i hematologia, que vam fer un nou hospital de dia. A més, hem seguit treballant en oncologia, fent diferents activitats de suport al malalt oncològic. Tenim també el projecte de pediatria, que aquest any treballarem molt a fons. Ara, en breu, doncs, engegarem una sèrie d'iniciatives, un sopar solidari que organitza el grup Llobet. Tindrem també l'arrodoniment per fer una nova unitat de neonats que farà el grup Bonpreu. Tindrem també un espectacle del Petit Príncep als Carlins, que farà un grup de teatre musical, i anirem fent diferents activitats per tirar endavant això. Tenim el projecte també Ictus, per lluitar per fer diferents recursos contra ictus i malalties neurodegeneratives, i volem engegar també un nou projecte de salut mental. Tot un munt de projectes que surten de la unitat de mecenatge d'Altaia i que esperem que amb aquest conjunt d'amics d'Altaia que vagi creixent i que puguin seguir treballant des d'aquí, des de la Fundació Altaia, en tot aquest munt d'iniciatives tan importants, Anna. Moltes gràcies, Laia. Esperem doncs, que així sigui i ho aconsegueixin. Que vagi molt bé.